porta a Espanya serà una, un punt determinat que de tots a la seva disposició. És una oportunitat única per a difundir la dedicació. Moltíssimes gràcies, bon dia a tots, president, diputats. Una província única con la província de Castelló. Sabem que la repercussió és molt important, però per a poder tindre de nou una vota... Donar alguna pista que segur que donat el grau d'implicació de la premsa esportiva en aquesta província. Que l'impacte de la prova ciclista de la Volta era, sense dubte, una de les millors inversions que en matèria de dinamització econòmica, de dinamització deportiva, però també de condicionament i de ficar en valor del territori, podíem fer. Volem ser protagonistes de la carrera, volem ser que la província de Castelló pugui treure pit d'un element referencial i que tot el món pugui acabar coneixent-nos per el que som. Un escenari esportiu magnífic, el millor escenari esportiu per a poder dur a terme qualsevol tipus de competició. És una oportunitat única per a difundir la nostra imatge. Estic segur que la repercussió i l'impacte serà enorme a través dels mitjans de comunicació. Aquells que ja ens coneixen disfrutaran veient com passa la volta pel nostre municipi i els que encara no ens coneixen podran descobrir-nos i segur que serem capaços de despertar el seu interès. Quan el president de la Diputació impulsa el fet que la Volta Ciclista de nou torni a passar per la nostra província, tornen a ser els nostres municipis així representants, els que alberguen o bé eixides o bé finals d'etapes, Benicassí no podia dir que no. Benicassí tenia que estar ahí situant-se com sempre ha fet i farà com a destí turístic. Tenim una província, a més, en unes condicions per al ciclisme molt interessants, per a l'entrenament, però també per a la competició. I, per tant, no podem més que estar molt contents que es compten nosaltres. Que consigue ganar en el... Ahí está la recompensa. Ha batido a Yanni Bernal. Esta jornada con la presencia de Javier Guillén, el director general de la Vuelta. Para el final de la etapa del día de hoy, luego el paso por Figueroa. Adelante para recibir el saludo de todos nosotros en el final de etapa.